Del primer cicle, el segon premi en llengua catalana va per Benvingut Einstein, el pseudònim Miau Mi i autor Ferran Bosch. Llavors, seguim amb el primer cicle. El primer premi va per El full que va ser blanc, pseudònim Cala i autora Laia Rovira. Ara passem al segon cicle. Llavors, tenim un accèssit a batxillerat, que el títol és Carta d'un indignat, pseudònim El Polvorilla i autor César Aparicio. Doncs ara passem al segon premi en llengua catalana, que va per Hurrying Along His Way, pseudònim Estiu ennuvolat i autora Clara Rojas. Català. Del nord, però vamos. Finalment, el primer premi va per Ales de plom, pseudònim Hades i autor Gerard Alonso. Havia de fer un conte per Sant Jordi i no hi havia manera de tenir una idea bona. Cap em convencia. Ja havia esgotat totes les idees del meu cap en els altres 6 anys que havia fet un conte per aquesta diada. A primer, ni recordo de què anava. A segon, tampoc. Però recordo la de tercer. Sí, aquella història del País de les Lletres. A quart, una d'extraterrestres, que no tenia ni cap ni peus. A cinquè, sí, aquella de la cadira, però se'm va acudir. Però com se'm va acudir? Bé, és igual. I a sisè, si us expliqués aquella, anava sobre un poll, mare meva. Se'm va acudir mentre la meva mare em passava la pinta dels polls. Els companys de classe em van dir que havia de fer una segona part. Seria bona idea, però molt pocs de l'institut coneixen la primera part i no entendrien bé. Definitivament ja no sabia què fer. Una cosa, n'estic dient tota l'estona definitivament? Bé, és igual. Ara sí que definitivament ja s'ha acabat. Hauria d'entregar el full, el deixaré en blanc i no em presentaré als Jocs Florals. Però, un segon, ja ho sé, ara sí que definitivament faré un conte amb tot el que m'ha passat per al cap abans de tenir aquesta idea. I així, el full ja no estarà en blanc. Per fi puc escapar d'aquest món, d'aquesta horrible vida que no em deixa de donar-me problemes. Veig una llum, veig unes aus, les quals m'envolten i m'eleven, portant-me cap a la lluentor que tant desitjo atrapar. Arribem a un punt on la densitat de l'aire és tan forta que les aus ja no són capaces de transportar-me. Així que penso en unes ales que s'intercanviïn pels meus braços, que són una clara mostra que sóc part de l'espècie humana, la qual és la pitjor que existeix des del meu punt de vista. No he pogut abandonar aquest món cruel i horrible, però hauria de donar les gràcies a les ales de plom per tornar-me a l'existència, o les hauria de maleir per no concedir-me el plaer de fugir d'aquesta presó que anomenem vida.